La nau de cultura s'ha omplert de gom a gom per veure l'Eric Vergés, cantant i guitarra, en Jan Riera, guitarra, acordió i bombo, i la Roser Cruells, del contrabaix. Són els tres integrants dels Catarres que avui comencen de forma oficial la gira en banda. Doncs era el primer cop que veníem aquí a Valldoreix i ens ha encantat. Bueno, a mi particularment m'ho he passat molt bé. Era el primer concert que fèiem així en banda, complet. Havíem fet un ja, però era més format que érem tres quarts d'hora. A base del concert nostre, set aquest, i ens ho hem passat molt bé en banda. Els acompanyen a l'escenari una trompeta, un trombó i un percussionista. Són els anomenats bandarres. Ambient molt animat per veure en directe aquesta banda de pop folk. De fet, en acabar el concert va haver-hi cua per poder-se fotografiar amb els músics. No fa ni un any que els Catarres van saltar la fama gràcies a la cançó Jennifer, una curiosa història d'amor entre un català de Socarrel i una xoni de Castelldefels. Avui el vídeo d'aquesta cançó té més d'un milió i mig de visites al YouTube, una cançó que naixia d'aquesta manera. Bueno, va néixer bàsicament de fer unes cerveses al meu pis i en Joan va venir amb una idea i vam començar a fer frases i quan vam arribar a la tornada vam haver de buscar una idea que trenqués amb tot el concepte del catalanisme i tal, i se'ns va acudir lo de la Xoni del Castefa. No és una història real, i sempre ens ho pregunten, és una història real, és una història real? No és una història real, és tot inventat, és ficció. Però bueno, algú de nosaltres sí que ha tingut algun somni eròtic amb en Jordi Pujol, però no ho direm qui. Catarres, grup d'Aigua Freda i Centelles, que es va formar l'any 2010, està a punt de treure dos noves cançons el dia 18 d'abril i també d'estrenar un videoclip d'una d'aquestes, Tintín. Es consoliden, per tant, com una de les formacions més populars ara mateix del panorama musical català.